Doncs comencem. Soc la Cristina Vigordà, presidenta de Dones amb Iniciativa. Comencem aquesta roda presentant-vos la campanya pel 8 de març que tenim preparada. Comencem aquesta setmana de reivindicacions. Com sabeu, aquest 8 de març segurament serà un 8 de març històric, diferent. Hi ha una convocatòria internacional que crida a la vaga de dones i des de Catalunya també s'han estat organitzant aquestes parades i nosaltres ens assumem i manifestem la nostra solidaritat amb el moviment de la vaga de totes per el dia 8 de març fer aquesta aturada des de les 12 fins a les 12:30 com un gest, com una manifestació de reivindicació dels drets de les dones i de denúncia de les greus desigualtats que estem vivint. Aquest 8 de març nosaltres estem promovent una moció als ajuntaments i una campanya d'incidència política a les institucions per reivindicar l'actual situació, que és fruit de totes les polítiques d'austeritat que han estat dibuixant un escenari de precarització, de desmantellament de les polítiques de dones i de l'augment de les desigualtats i de les discriminacions de gènere. Hi ha molts estudis que es publiquen aquests dies. Nosaltres també ens volem fer ressò d'aquestes situacions, precaritzar les condicions laborals, com el que ha anat fent el programa liberal dels governs de dretes, tant de Catalunya com d'Espanya, ha significat aquest manteniment, inclús augment, en molts casos, de la bretxa salarial i el que provoca la precarització de les condicions laborals i dels sous en les dones, que a Catalunya és del 24,8 segons alguns estudis, però que en determinats sectors pot arribar fins al 26% de bretxa salarial. Per tant, les condicions de partida de les dones en el món laboral incrementen aquestes discriminacions. Desmantellar els drets socials, desmantellar la protecció social, com és el que ha anat passant en aquests últims anys d'aplicació de programa d'austeritat, el que ha significat és empobrir la vida de les dones. Save the Children feia un informe on alertava que el 23% dels nens i les nenes a Catalunya estan en situació de pobresa extrema. Aquests nens i aquestes nenes viuen majoritàriament en famílies monomarentals, on només hi ha una dona sustentadora de les llars, i això provoca aquest escenari de pobresa al nostre país. El 26% de les dones també sabem que estan vivint amb rendes de pobresa, amb sous que, tot i treballar i estar ocupades, no arriben als llindars de pobresa òptims per portar una vida digna. Aquesta manca de protecció social s'ha donat en els serveis, en les pensions, en les retallades, en les prestacions, i això és el que volem reivindicar. El que ha passat és que retallar en polítiques de dones i retallar en igualtat ha provocat la pèrdua de finançament d'aquestes polítiques, que a Catalunya va arribar a ser del 36% i actualment el pressupost català per les polítiques de dones és d'un 31% menys. A Espanya la violència masclista ha perdut el 26% de fons en finançament, amb un escenari, com sabeu, realment cruel, amb un índex de feminicidis que ha incrementat respecte a anys anteriors i on les violències masclistes i les violències sexuals cap a les dones està alarmant, i de fet les dades policials així ens ho mostren. Per tant, el que nosaltres volem denunciar i volem fer una crida als governs a que el desmantellament de la igualtat, la retirada dels fons i del finançament en les polítiques públiques està comportant aquest escenari de depauperació dels drets socials i dels drets humans de les dones, i que amb això el que volem reivindicar és aquesta campanya que realitzem aquest any. Cada any en fem una. Per aquest 8 de març reivindiquem tots els drets per a totes les dones. A més de les mocions i d'unir-nos a la manifestació del proper 8 de març, també a les 7 de la tarda, el dia 10, divendres, farem un acte per presentar l'informe Urtasun que ha portat a terme en el Parlament Europeu sobre la situació de la igualtat a la Unió Europea i que l'Ernest ara us explicarà.
El Parlament Europeu aprova cada 2 anys l'informe bianual sobre l'estat de la igualtat de gènere a la Unió Europea. Aquest informe l'aprovarem, ja està aprovat en comissió de drets de les dones i igualtat de gènere, de la qual soc membre, i serà votat al ple la setmana vinent. És un informe del qual n'he estat jo ponent i és un informe en el qual hem volgut remarcar algunes coses. La primera, l'informe assenyala, i esperem així que el ple ho validi la propera setmana, ja ho va fer la comissió, que amb les polítiques de retallades i d'austeritat hem fet passes enrere amb igualtat a escala de la Unió Europea. L'informe estableix i recull tota una sèrie de dades i indicadors que estan fets per l'Institut d'Igualtat de Gènere Europeu que avalen aquesta constatació, i llavors el que l'informe fa bàsicament és exigir que hi hagi un reforçament i un rellançament de l'agenda d'igualtat de gènere a escala de la Unió Europea. Bàsicament el que volem és, punt número 1, que l'estratègia d'igualtat de gènere de la Unió Europea torni a ser una estratègia, perquè la Comissió Europea en aquests darrers anys ha devaluat el grau d'importància d'aquesta estratègia a un simple document de treball. Volem una autèntica estratègia d'igualtat de gènere a escala de la Unió Europea. I segon, volem que es desbloquegin propostes legislatives que estan en aquests moments bloquejats. Probablement sabeu que hi ha una directiva sobre quotes als Consells d'Administració, que ja està aprovada pel Parlament Europeu i ja està bloquejada al Consell, i hi ha també la proposta d'una directiva sobre permisos de maternitat i paternitat, que està en aquests moments també bloquejat, a l'espera de que la Comissió presenti una nova proposta. I de la mateixa manera que tenim aquestes dues directives bloquejades, també seguim insistint en la necessitat de tenir un instrument propi de la Unió Europea per fer front a la violència. Per això també l'informe el que exigeix és que hi hagi una directiva específica de lluita contra la violència de gènere. Per tant, aquests són alguns de les coses que assenyala l'informe, conjuntament amb remarcar principis fonamentals, com per exemple el dret de totes les dones a Europa als seus drets sexuals i reproductius, que ve remarcat d'una manera molt clara a l'informe. Aquest informe el votem al Parlament Europeu la setmana vinent, al ple, i el presentem a Barcelona divendres amb un acte que hem organitzat amb Dones amb Iniciativa i el Parlament Europeu aquí a Barcelona, on juntament amb les entitats debatrem d'aquestes i altres coses.